El baríton menorquí Joan Pons rep avui vespre a Madrid un premi honorífic a la seva trajectòria professional per part de l'associació Òpera 21. En el Teatre de la Zarzuela hi ha Bialogat. Joan Pons és la primera persona de Balears en rebre un premi Òpera 21. De fet, és un dels pocs guardons que li quedaven per guanyar. Avui, aquí a Madrid, és la seva filla, Joana Pons, qui recull el guardó, i serà divendres quan el baríton el tindrà personalment a Menorca. Segons l'organització Òpera 21, Pons és un dels barítons dramàtics més reconeguts mundialment, que al llarg d'una trajectòria de més de 4 dècades ha deixat la seva empremta en escenaris arreu del món. A partir de 2012 contribueix a l'òpera mitjançant la formació de joves promeses de la lírica. És molt emocionant veure com tot el seu talent, la seva passió, els seus triomfs, sacrificis i esforços són avui valorats, i és un premi que ell el rep amb molta alegria i també en tota la nostra família.